Hola, hola! Avui ens embarquem a una nova aventura a l'antigua Guatemala. Envoltada pels volcans de Agua, Fuego i Acatenango, aquesta ciutat va ser durant més de 200 anys la capital de Guatemala, el país de l'eterna primavera. Antigua és una ciutat tranquil·la i segura i amb un encant especial. Els seus carrers empedrats i les cases d'estil colonial et transporten a una altra època, sobretot durant el Festival de les Flores. Com arreu de Guatemala, és una ciutat de colors i no puc evitar pujar fins al Cerro de la Cruz per veure tota la ciutat. Des d'aquí veig Antigua amb el volcán de Agua de fons. Baixant em creuo amb algun dels icònics busos de colors, fins a arribar a la Plaza Mayor, l'epicentre de la ciutat. Aquesta plaça sempre té vida i entre els edificis del centre històric en destaca la Iglesia de la Merced, que amb una façana carregada deixa clar el seu estil barroc. No gaire lluny trobo l'Arc de Santa Catalina. Aquest pas elevat permetia a les monges del convent creuar el carrer sense ser vistes. I si parlem d'Antigua, hem de parlar d'artesania i gastronomia. El pepián, el caquic, els tamales colorados i les hilatges. Parem per tastar algun dels plats típics que acompanyem d'una bona cervesa artesanal. I un lloc de visita obligatòria és el Mercat d'Antigua. Aquí és fàcil perdre's entre els seus passadissos estrets, però finalment aconsegueixo sortir a una gran esplanada amb l'imponent volcán de Agua de fons. Des del centre d'Antigua, cada dia surten furgonetes cap a diferents llocs del país. Aquest cop posem rumb al llac Atitlán. Després de 2 hores de curves, arribem a Panajachel, on agafarem una barca. Naveguem parant a diferents pobles mentre gaudim d'unes vistes impressionants, fins que finalment arribem a San Pedro a la Laguna. San Pedro és un poble ple d'art i sobretot de pujades i baixades. Les hores de mercat són el millor moment per conèixer la seva gent, una gent reservada però molt hospitalària. El llac Atitlán desperta cada dia tranquil, fins que a mig matí els vents del Chocomil remouen l'aigua. I amb aquest entorn anem a fer unes tirades de wake entre volcans. I esgotats, passem la tarda gaudint de San Pedro i el llac Atitlán. Un viatge compartit sempre és millor. Aquest viatge el faig amb un col·lega que és dels meus, dels que ens agrada la natura, viatjar i sobretot no parar. Per això anem a San Juan a explorar. El nostre objectiu, arribar al Pico del Oro. Sortim de San Juan i pugem fins al mirador del Cerro Cacacihuán. Seguim per un camí dret i dens, i entre plantes de cafè ens sorprèn un home d'uns 80 anys que ens diu que el fa cada dia. Com ell diu, és puro Sansón. I finalment, una enorme àguila ens dona la benvinguda al Pico del Oro. Aquesta gran roca ens regala unes vistes bestials del lago Atitlán i els seus volcans. Fins que el sol comença a caure i ens toca tornar cap a San Juan. Ens han dit que si volem conèixer una mica més la cultura maia hem d'anar a Chichicastenango, popularment coneguda com a Chichi, i decidim anar-ho a descobrir. Chichicastenango és la llar de la civilització Quiché, el grup més gran de població maia, i és que segons el cens del 2012, el 98,5% de la població era Quiché. Només entrar al mercat descobrim una infinitat de carrerons on hi ha absolutament de tot: roba, espècies, fruita i 1000 artesanies, però sobretot menjar.
El mercat és un lloc de gustos i olors i també descobrim que és un lloc de tradició, ja que al mig del mercat hi podem veure un gran tronc on es fa la danza del palo volador. Més enllà del mercat, Chichicastenango és un lloc on descobrir la cultura de Guatemala. Parem a la Iglesia de Santo Tomás, el patró de la ciutat, on veiem algun dels rituals maies. Sens dubte, Chichi ha sigut una de les visites més autèntiques de Guatemala. I de tornada a Antigua arribem just per la celebració de la Quema del Diablo. Aquesta festa té el seu origen a l'època colonial i es celebra per allunyar els mals esperits i donar pas a la temporada nadalenca. L'ambient és genial perquè hi participa moltíssima gent i és una festa on es nota el sentiment. I amb el caliu i l'alegria de la seva gent ens acomiadem de l'encantadora Antigua Guatemala. Fins aviat!